Hola, bona tarda a tothom. Disculpeu a tots aquests errors una mica tècnics que porta el seu temps. La gent que esteu a Facebook o si ens veieu online, bona tarda. Comencem amb una mica de retard, però bé, intentarem avançar. Ara compartirem pantalla, jo ho dic per la gent que està mirant online, i veureu el que és les diapositives que anirem passant i m'anireu sentint. D'acord? Vale. Bé, em sembla que ho hem aconseguit. Comencem. Comencem amb una carta que em va semblar bastant... És un fragment d'una carta que va penjar una mare al Facebook i que va dirigir a totes les mares i a cap mare, no? En concret. Llavors llegim una miqueta així per sobre. Diu, pasa el tiempo. La lactancia entra en esa extraña categoría de prolongada y luego se termina y empiezo a ver las cosas con una extraña claridad. Y la verdad, me entra muy mala leche al ver la cantidad de tonterías que han hecho que no disfrute como merece la etapa más bonita de mi vida. Si pudiera volver a empezar. Ay, si pudiera volver a empezar. És un petit fragment, és una mica més llarga, no molt més, i penso, bueno, que diu moltes coses de lo que ens passe o lo que us passarà o lo que han passat les mares en el postpart. D'acord? Penso que a vegades hi han les mares són les que ens identifiquem més perquè som dones i pues, bueno, potser hem tingut o no fills i potser no tot, però moltes experiències les han viscut, no? I dius, ostres, jo també em sento identificada, no, amb això. I s'han de fer cas i ens han de deixar portar i ens han de deixar... hem de saber escoltar-nos i saber que totes som capaces de fer el que estem fent, perquè el que estem fent és crear una vida i, a més, la fem molt bé i ens trobem molt bé i el nostre cos està preparat per això. Comencem, el postpart. Què és el postpart? Així definint-ho, doncs és el període que va des de que acaba el part fins que arriba la primera regla. El coneixem amb el nom de quarantena i aproximadament dura els 40 dies. D'acord? Què hem de tenir en compte en el postpart? Això és una pregunta bastant important que hauríem de fer, almenys els professionals, a les mares, quan ens venen i tot això, i preguntar com ha anat el part. Quin tipus de part has tingut? Un part natural, un part per cesària, amb ajuda, amb peridural, ha durat moltes hores... Com t'ha anat? Com l'has viscut tu, el part? I l'estança a l'hospital també és important perquè, bueno, és el període immediat després de parir i són moments que la mare està molt sensible, amb una pujada d'hormones i es troba super, molt eufòrica, però també a la vegada molt làbil, no? O sigui, tan aviat estàs molt bé com estàs molt malament. Ostres, és una situació tan diferent, no? De repent m'he trobat, no? De repent ja, què fem ara, no? Llavors això és important que el professional ho sàpigui i que sigui capaç d'escoltar i entendre, bueno, pues que la mare li expliqui com li ha anat al seu part perquè d'aquesta manera potser la podrà ajudar millor que no sense conèixer res de tot això i anar directament a pues mira, et passa això, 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 això i ja està. Vale? El postpart no és només la recuperació. Ara veureu que és el que passa en el postpart. Bàsicament hi ha la instauració de la lactància materna, si es fa l'alletament matern, evidentment. Retorna a la normalitat de les modificacions físiques. Hi havia una panxa, l'úter ha de tornar al seu lloc. El nostre cos pues, ha anat augmentat de líquids, s'han d'eliminar... Bueno, hi ha una sèrie de coses que, bueno, que el nostre cos es recupera i sobretot la recuperació emocional. És el que ens passa en el postpart. Vale? I aquí hi ha un altre post, també és petit, us ho llegiré una mica per sobre, és una mica més llarg. Eh? Aquí és un lletret d'un blog de mares que es diu El Club de les Madres Felices, i els pares també, i aquí també són tot de mares blogueres. No sé, abans estàvem parlant amb elles que internet, una de les coses bones que té moltes de bones i de dolentes, és que
han aparegut molts blogs i t'han donat l'oportunitat de, de la gent d'expressar la seva experiència i el que li passa. I ha sigut el cas, per exemple, de les mares, no? Clar, trobes en un moment necessites les mares quan acabem de parir o no, necessitem parlar, necessitem explicar això i l'altre, sempre xerrem, no? Les dones, i això permet fer-ho. Llavors, aquesta mare està extret d'un fragment i diu que los tres puntos donde debemos centrar nuestra atención parle del postpart. Són cuidados emocionales, cuidados psicológicos i cuidados físicos. ¿Vale? Ella, això ho diu la mare mateix, no un professional. I puede que nos quedemos cortas. El embarazo, las hormonas y nuestra mujer primitiva oculta comienza a hacer de las suyas en el terreno emocional. Por ello me parece fundamental comenzar a cuidarlo. Nada mejor que descubrir a las comadres, son los llevadores, frecuentar grupos de madres, grupos de lactancia, grupos de embarazadas, madres experimentadas, blogs, todo vale para que la mujer comience lo que yo llamo su despertar. Porque se necesita esa cercanía femenina, porque ahora te apetece hablar de crianza, del parto, de opciones, de miedos. Porque necesitas que te entiendan y ellas, solo ellas podrán hacerlo. Ya parle de les llevadores, pero también parle de totes les dones en general. Cuidados psicológicos. Aquí nuestra pareja jugará un papel fundamental, y es así. Pues será el mástil que nos sujete a la realidad. No puedo evitar pensar en Laura Guzmán cuando va a hablar del conflicto de la mujer y la dificultad para integrar el yo externo como ser social y el yo interno. Por supuesto, cambio, no me olvido de los cuidados físicos. En primer lugar, los cuidados del suelo pélvico, que también parlàvem d'això. El gran olvidado, y es cert, siempre ens han venut, ¿no? Que bueno, pues es normal, ¿no? Todo lo que ens passe es normal. Si t'has escapat el pipí, no passa res normal perquè has parit, ¿no? No es normal. Es pot recuperar i s'ha de recuperar. Y no, aquí hay mucha miga, mucho que hacer y mucha preparación. Y no olvidemos cuidarnos a otros niveles. Seamos coquetas, seamos mujeres. Nuestras cremitas, antiestrías, hacer ejercicio, no coger peso excesivo, que después nos seguirá apeteciendo ser atractivas y deseables. Porque una se convierte en madre y es feliz, pero eso no significa que dejemos de ser mujeres. Es que de un cosa molt clares i molt senzilles. Cuidar-se físicament és important per la nostra salut, però també per la nostra autoestima. L'embarazo és un moment fabulós per reconectar-nos amb el nostre interior, per aprendre de nosaltres mateixes i, per supost, per cuidar-nos. No se me ocurre millor preparació que recibir a nostre fill. I a vosaltres? Això és... Parle més, diu més cosetes, però crec que... Ostres, que parle de les emocions, de... Penso que les dones o les mares o el que sigui sempre no ens han o nosaltres mateixes no hem sabut cuidar-nos, no? Sempre ens pensem que som capaces de tot i ho som, però necessitem, no? Cuidar-nos i que ens cuidin i deixar-nos cuidar, no? Llavors doncs sembla que no cal anar a demanar ajuda, no? Ja la lactància mateix ja passarà, ja ho faré. Passaré molt malament, no? Però ja ho faré, i sí, ho faràs, però no costa gens, no? Demanar aquestes ajudes, que ja sigui en grups de mares, ja siguin professionals, que t'ajudaran a passar-ho molt més bé, tot això. Vale? Hola. A veure. I ara què passa? Continuem amb el puerperi. El puerperi el dividim en tres etapes, no? L'immediat, que són les primeres 24 hores, precoç, els primers 10 dies, i tardar, les 6 setmanes del postpart, fins a les 6 setmanes del postpart, que és quan s'acaba. No sé si ho poso aquí. Les primeres 24 hores, el postpart immediat, és molt important. Tot el que més també ho és, però les primeres 24 hores és molt important perquè, sobretot, en les dues primeres hores després del naixement, quan parlem de lactància materna, a part de la lactància passen moltes coses, no? I és quan es produeix el contacte, el descobriment del nostre nadó, el veiem per primera vegada, ens el posem al damunt si és que no té cap problema, estem sempre parlant de que tot va bé i tot està bé.
El nadó fa la primera presa, si fa lletament. Hi ha la regularització de la quantitat de llet a demanda, això que passa més endavant, i es crea el vincle mare-fill des del primer minut, des del primer segon. Vale? És important que intentem que ens respectin quan nosaltres anem a parir el que nosaltres volem fer. No? No costa gens de dir al professional que t'està atenent, de dir, doncs mira, jo havia pensat fer-ho així o aixà. Ho havia pensat, que ho podré fer, no ho sé, però jo tinc ganes de fer-ho així. Si tu ets capaç d'explicar-ho i que el professional ho rebi bé, segurament t'ajudarà. No sé on anireu a parir, però tant si és a nivell públic com privat, s'ha de dir el que un vol fer. ¿Vale? Jo quan surti el meu nadó el vull agafar i el vull tindre amb mi i li vull donar pit. Tot això s'ha de dir i el professional t'ha de respectar. D'acord? Per què? Pues perquè el nadó, si parlem concretament de la lactància materna, en aquestes dues primeres hores està molt reactiu, està també amb una pujada d'adrenalina, d'oxitocina, juntament amb la mare. No? Es produeix l'enamorament de la mare amb el fill, no? Quan se miren, perquè estan molt a prop, els nadons, quan els tens molt a prop a un pam de la teva cara, et veuen. I veuen perfectament. Quan estan més lluny, doncs no tan bé. Llavors és quan el nadó olora, escolta, sent, xupa, vale? I produeix l'inici del vincle. Llavors doncs, això és molt important. I sobretot també deixar fer. No, no hi ha pressa, paciència. Fer la primera presa del nadó sempre recomana que deixem fer als nadons, no? que pugin, que reptin, que xupin, el fet de xupar-se els punts, que això, ja tenen gana. Sí que no és que tinguin gana, perquè han estat alimentats fins a l'últim moment, però és una manera que tenen de senten l'olor, el gust, el líquid amniòtic, que és el que han estat immersos durant aquests 9 mesos, fa la mateixa olor que fas tu, la teva pell, tot a tu. No? Llavors, ell, el fet de xupar-se els punts, olorar i anar buscant i trepar, doncs el tranquil·litza i l'ajuda a dirigir-se cap al pit i acabarà agafant-se més tard o més d'hora. Hi ha nens que tarden molt, hi ha nens que ho fan a la primera, hi ha nens que els costa, però és tot saber que el que està fent el teu fill és el que toca i és normal i no hi ha cap pressa en voler córrer. Ai, és que no sé què, ai, és que no se m'agafa, ai, és que no sé si tindré llet. Tots aquests dubtes s'han d'intentar oblidar i pensar que sí, que tindràs llet, el teu nadó s'agafarà i si no, doncs ja veurem. No? Però donem l'opció de deixar fer als altres. No? Estem en una societat que corre, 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 oi, que raro, no? Que no se m'agafa, que raro, és que i ara no dormi, ara... No, estem tots molt accelerats. No? Tranquil·litzem-nos que hem de disfrutar i hem de gaudir de tot això i el teu fill acaba de néixer i ell no sap què passa aquí fora, no? Ja ho anirà aprenent, ja li aniràs explicant, però ell no sap res, ell no es mal acostuma de res. Vale? Això ho vull ficar així una mica a l'aire perquè a vegades ens pensem, no? De que es mal acostuma, ens agafa, si no, però això ja és una altra història. Maria, que em pots donar una mica d'aigua, sisplau? Això també és un altre fragment, també d'una altra mare bloguera, en cas és una maternitat diferent. Al final de tot, hi fico doncs, tots els blogs que més o menys he tret a aquests posts. Si voleu doncs, treure el nas i fer un cop d'ull, ho trobareu allà. I diu, escuchamos lo que preocupa a las madres en relación con sus bebés. Les ofrecemos a otras madres que son un espejo en el que reflejarse. Validamos sus dudas e intentamos explicar los porqués de la lactancia de una manera clara, que no solo ofrezca herramientas a la madre en su día a día, sino que también la ayuden a lidiar con las críticas claras o encubiertas a su manera de hacer las cosas. Bueno, ya parlaré de que, bueno, pues esto es lo mateix, ¿no? Le donen mucha importancia a, gracias, a trobar-se amb mares, a demanar ajuda, a explicar, a deixar-se ajudar. Perquè el postpart és un període que necessites aquesta ajuda. Parlem del retorn a la normalitat de les modificacions físiques.
Són res, només quatre pinzellades perquè no es tracta d'ara d'anar a explicar què passa, no, a cada cosa, però l'úter és el que s'ha distès, es torna, ha de tornar al seu lloc, sabe que el fet d'alletar doncs ajuda molt més a la recuperació al seu lloc del pit per l'alliberació que fa el fet de l'alletament de l'alliberació de l'oxitocina que ajuda a contraure l'úter i torna al seu lloc. És important. Els pits bueno, ja des de l'embaràs pateixen modificacions, doncs també s'aniran doncs, canviant el seu aspecte, es plenaran, tornaran a estar al seu lloc, però tot això serà al llarg del postpart, no? La instauració de la lactància materna fins que es regularitze tot. Extremitats inferiors, eliminació, sol pelvià, tot això està relacionat a que durant l'embaràs hi ha hagut ja un augment del volum del líquid corporal del nostre cos per poder alimentar doncs, aquesta un o dos nadons en aquest cas. Clar, hi ha un volum, no?, que nosaltres tenim a nostre a més i que també s'ha d'eliminar i s'ha de tornar tot al seu lloc. El sol pelvià és el que està el que pateix més, no?, perquè bueno, doncs és la part baixa, la part que quan estàs plantada suporta doncs, un pes important. D'acord? Llavors doncs, també s'ha de recuperar i això ara en parlàvem amb algunes mares, no?, que estaven mirant la gimnàstica, aquests grups de gimnàstica hipopressiva en el postpart, que li he dit, sí, tot això arriba quan has fet tota l'etapa de criança, no?, que nosaltres, la Maria i la Cristina, vam considerar que fèiem com si tanquéssim un cicle, no? Començàvem l'embaràs, la mare doncs, el postpart, després venia doncs, la criança, doncs, els podíem ajudar fent els massatges infantils i finalment acabàvem amb la recuperació física de la mare, que aquesta gimnàstica doncs, ajuda molt i la veritat és que recupera molt bé qualsevol problema que puguis tenir després del part o no. D'acord? I finalment doncs, parlem de la recuperació emocional, que ja l'hem anat dient una miqueta, que es produeix doncs, el vincle mare-fill. Hi ha una adaptació al nou estil de vida. Clar, primer potser sou dos, ara sereu tres, o no, o ara ja sou tres i després sereu quatre, o no, depèn. I clar, tot això són canvis que suposen que t'has d'anar adaptant, no? I això suposa doncs, un temps que doncs, tothom ha de tindre molta paciència i doncs, molta tranquil·litat i que bueno, doncs, conèixer-vos tots, no? Pare, mare, fill, no? I tothom clar, ha d'expressar els seus sentiments, les seves, el que li passa i això a vegades doncs, pot crear algun conflicte o no. Simplement saber que bueno, és important la relació amb la parella, que és el puntal, és un bon puntal. Aquí al final, aquesta és és un llibre que, bueno, he portat, es titula Nacimientos, memòries d'una comadrona pionera del parto natural, que es diu Inamai Gaskin, i en aquest llibre hi ha un apartat que hi diu aquellos hombres que presenciaron el nacimiento de su bebé se involucrarán más en el cuidado temprano de sus hijos, les hablarán o cantarán o desarrollarán más habilidades para tranquilizarlos que aquellos hombres que no han tenido ese contacto. ¿D'acord? Y los padres que están presentes en el nacimiento de sus hijos tienden a sentir más respeto por sus compañeras. Lo mismo sucede cuando perciben las habilidades que van desarrollando los recién nacidos. Clar, penseu que pel pare el fet d'acompanyar-los en el part i després bueno, doncs també necessita la seva preparació i també s'ha d'entendre, no? I també s'ha de saber que ells són molt importants i això que diu aquesta llevadora bueno, és per l'experiència que té, ja és molt gran i realment és cert, no? Perquè o almenys quan per exemple, nosaltres estem a paritori, treballem a l'hospital i quan hi ha el pare present allà i hi ha una bona relació, no? Que això es veu bastant, doncs
quan surt, no? Que en principi pues, mentre dura la dilatació, que la mare pues, que ara estàs a 4, a 6, a... tot això, el pare a vegades no sap ben bé quin paper fer, no? I penses, a veure com reaccionarà, no? Vull dir, estàs una mica, ja, no és que estiguis pendent, però bueno, observes. I després, quan ell pot ser capaç de veure realment com va sortir del cap del seu nadó i tot el procés, veus els pares que s'emocionen i estan que, bueno, suposo que igual que la mare, no? Amb una pujada d'hormones que és molt important perquè és una vivència única i que s'ha de viure, perquè cada part, per molt que t'ho expliquin, no és capaç d'entendre-ho, no? O sigui, pots empatitzar i pots dir, sí, sí, em sembla que és el que vols dir, però és molt important. Llavors és molt important el fet de que no tinguin por a que si us veuen patir, perquè doncs, tens dolor o el que sigui, no passa res, està dintre d'una normalitat, hi ha els professionals que et poden ajudar i, per aliviar una mica aquest dolor o orientar que no passa res i que ells sàpiguen que han de fer, no res, estar allà, al costat de la mare i que si massatges, que si, el que sigui, i preparats també a rebre el que sigui, no? El, pues estàs a vegades cansada, estàs enfadada, el que sigui, pues bueno, ets la persona que més adequada que li pots dir les coses, no? Perquè després tot s'oblida i no passa res. I això us uneix molt després en el postpart, us ajudarà amb tot, amb la lactància, amb la criança dels vostres fills. D'acord? I acabem. Les mares necessitem acompanyament i permisos per aprendre a navegar pel puerperi que ve en format invisible, sense horaris, sense lògica i sense raó. I fins aquí la xerrada. Moltes gràcies a tots i a totes. Ara, si voleu... Bueno, però tu estàs fent sobre la marxa, sí, no? I a veure si tens la parella, jo en el meu cas no puc queixar, vull dir que m'ha ajudat molt. I bueno, vam anar fent. I és anar a popular una mica tots tres, eh? Vull dir, jo trobo que per mi va ser ideal. Perquè llavors aquella setmana ens vam posar tots una mica a puesto i quan jo vam estar a puesto, doncs llavors anava venint la gent, pausadament, com que crec que sóc més de patar, i ja està. I després del tema de l'alletament, jo com a experiència li vaig donar fins als 11 mesos. ¿Vale? Jo vaig començar a treballar als 5 mesos i llavors el que vaig fer, per no deixar-li donar-li el pit, perquè no volia deixar de donar-li, doncs li combinava, li vaig demanar reducció de jornada i llavors doncs, al dematí li donàvem la fruita, que almenys va dir, doncs mira, doncs al matí la fruita, llavors em treia a la nit, doncs, a la matinada abans de menjar, em treia llet, i llavors li donàvem el biberon i ja quan arribava al migdia ja curava ja per ensucar una altra vegada i a la tarda ja doncs, continuàvem el pit. Doncs quan va començar doncs, amb la verdura, igual, però anàvem fent a demanda, o sigui, i a la nit, doncs, bueno, a casa nostra el tema del col·legi, no sé si ho sentiu, no? Dormir al llit junts. Encara ara mos està costant molt, però, a veure, que a nosaltres no ens desagrada, si a nosaltres ens encanta tenir la nena, nosaltres, però clar, considerem que ara, des del primer dia vaig tenir el recolzament de la meva mare és una persona a vegades ens diuen, no feu cas, no fes el que deies tu. Jo també ho dic, si tant de mare ja no facis cas. Però jo amb ella i amb la meva parella, amb el Jordi, vaig tenir la sort de tenir un recolzament molt important. La meva mare mai em va dir, escolta, això no ho fas bé. O bé. No, què t'han dit? Si tu vols provar, doncs fes-ho. I per mi va ser molt important, no? Aquest recolzament. I molt bé, la Júlia va tenir l'alletament fins als 17 mesos, fins que ella va decidir que no volia més. Ella va haver-hi un dia que va tastar i em va dir, mama, no m'agrada. I llavors, tres vegades, mama, no m'agrada. I a la tercera va decidir que ja no em volia més. I llavors sí que, de tant a quant, quan em deia, despullava així de mi, no? I provava, però ella sola. Sí, estic molt contenta de com va anar tot aquest procés. Com a lletament, l'experiència, jo molt bé, però no molt dur. Jo me'n recordo el primer mes, no?, de continuament al pit, i clar, sí. De m'anava a dutxar, i llavors corre, i el pit, i entre que llavors que deixes el pit a l'aire perquè llavors és millor, t'estàs, ara posa't, acabar de menjar, no, perquè ja posa't. Ho arreglava amb tu, ho sabeu, aquí, la copa, és la comoditat també de la mare, no?, de dir, bueno, posa el pit, vinga, la copa, tal i qual. És que inclús em recordo que mos adormíem les dues i
Y había momentos que les despertaba y se tornaba a enganchar. Es una comodidad. Y era tranquila. Que se queden tan tranquilos y tan. Ostras, que yo. No sé, no sé. Dels que esteu online, doncs moltes gràcies per la vostra assistència. Assistència, no sé si ha anat bé o no, doncs ja ens direu, si de cas. Moltes gràcies. Adéu.